En un autobús caben 55 persones. Si han pujat 23, quantes persones poden pujar encara? Val? Així tenim el numeret que hem d'averiguar. Aleshores, el que farem en la graella de l'escala ascendent, posem sempre el número més menut així. I al costat posarem el número on volem pujar, on volem ascendir. En aquest cas, el 55. Val? Hem d'anar buscant per afegir-li el 23 fins a que siguin les persones per a prendre l'autobús. Si n'hi ha 23 i pugen 2, hi haurà ja 25. Encara no he omplit l'autobús. Encara podem pujar 30 persones més. Afegis que el 30 i serien 55. Ara sí, he aplicat, però no he acabat encara perquè he de sumar quantes persones han anat pujant, que són 30 més 2, 32. En total, podem pujar encara 32 persones.